Buah, boig. Estava baixant de la font del Gap, bro, i he vist una pava i un soldat, saps? Allà, just chilling, you know? I allà una pava i un soldat, bro. El soldat de què? Saps? O els soldats bastards, ja sap, bro. Fora la força d'ocupació! No li he cantat això, evidentment. No vull que em rebentin, bro. Però estava allà i m'he preguntat, dic... Pregunteu-li com se diu, no? A la pava. I pregunteu-li com se diu, pregunteu-li com se diu, li he preguntat com se diu. I m'ha dit, pues m'ha dit Marieta de l'Ullviu. I dic, però what the fuck? Que Marieta de l'Ullviu? Marieta de l'Ull Mort, bro. Però no m'estava vacilant. Et deia Marieta de l'Ullviu. I jo, pues soc. I ja està, bro, i he pirat. En fi, la gent. Baixant de la font del Gat, una pava, baixant de la...